Caixa Ontinyent ha estrenado su nueva web, una muestra de lo que se considera el inicio de la adaptación de la entidad a la nueva realidad digital y con el que nace una plataforma integrada por 3 webs. Una corporativa que ya está en funcionamiento, una de clientes que verá la luz en las próximas semanas y la web de su obra social en marcha desde hace un año. Tots sabem, crec que considerem que estar en internet avui no és opcional, hi ha que estar. I per a qualsevol empresa la web és la seva targeta de presentació. Però a més, i vosaltres ho sabeu millor que ningú, una web també és un potent instrument de comunicació, d'informació i de relació que tenim que anar evolucionant i adaptant en la mateixa mesura que avancen les tecnologies y ens ho demana la propia societat. En la presentación de la plataforma ha comparecido el jefe de Secretaría y Obra Social de la entidad, Vicente Ortiz, el jefe del área de negocio, José Francisco Sanfélix, y los responsables de los departamentos implicados. El que desarrollem cada vegada més els mitjans digitals no significa que vulguem oblidar-se de les oficines. Les oficines seran, és una opinió nostra, i d'algun més dels grans dirigents de la banca espanyola, durant algun temps, el centre de contacte en els nostres clients principal i, no obstant, necessitem que totes les noves generacions que cada vegada tenen més fàcil i ho veuen molt més còmode optar o arribar a servicis financers a través dels mitjans digitals, que tinguin la possibilitat de fer-ho i quan més ampli siga el servici que donem, molt millor. En su intervención, Vicente Ortiz ha destacado la necesidad de ir adaptando la web en la medida que avanza la tecnología y lo exija la propia sociedad y ha subrayado que con esta evolución a la era digital, Caixa Ontinyent pone de manifiesto su compromiso con la transparencia, la ética, la proximidad y el servicio. En aquestes webs, en la configuració i el contingut, recullen aquest compromís que Caixa Ontinyent manté amb l'ètica, la transparència, la proximitat, el servei i, per supost, aquesta evolució que hem de fer junts cap a la nova era digital. L'anunci que ja està fent la gran banca de com va a direccionar les seues polítiques de negoci. Estan ja anunciant que van a dirigir-se a les àrees geogràfiques que siguin rentables i als clients que realment aporten beneficis al seu compte de resultats, aplicant unes polítiques de preus en interessos i en comissions que seran selectives i discriminatòries en funció del negoci que aporta cada client. Si sumem aquestes 4 circumstàncies, podem concloure perfectament que es trobem a les portes d'una possible situació d'exclusió financera per a moltes persones. Què passarà en els pobles menuts? Què passarà en aquestes zones econòmicament deprimides o amb les persones que tenen pocs recursos? I ahir segurament tirarem de menys aquesta diversitat i aquesta competència bancària que teníem en Espanya fa uns quants anys i possiblement tirem de menys també aquestes entitats territorials que ara no tenim, perquè aquesta banca territorial o de proximitat és la que realment està compromesa en el seu territori, manté la fidelitat en el client, és la que està a les dures i a les maures i és la que pot mitigar precisament els efectes d'aquesta nova política bancària. I aquests són els valors i la rellevància a la que jo em referia antes, que volem transmetre en les actuacions de Caixa Ontinyent i que d'alguna forma també podem veure reflectides en aquestes webs. La web corporativa, accesible ahora desde www.caixaontinyent.es, cuenta con diferentes apartados. Uno referente a la información de la entidad, su historia, cultura corporativa, la carta del presidente o su sede social. Otro destinado a gobierno corporativo y a política de remuneraciones, en el que se muestran los diferentes órganos de gobierno que componen la entidad, así como información de sesiones, informes anuales o procesos electorales, entre otros. Otro apartado es un botón de acceso a la composición de su equipo, donde desarrolla el organigrama de funcionamiento técnico de la caja con información específica sobre áreas. Y otro referente a información para inversores, con toda la información solicitada por la Comisión Nacional del Mercado de Valores. Además, hay otro apartado con accesos a las webs de clientes y de su obra social, a la banca electrónica, compra de entradas para descargar la aplicación móvil de la entidad y un buscador.
Por su parte, José Francisco Sanfélix ha subrayado que nos encontramos ante una revolución digital a la que la entidad va adaptándose y que se materializa en la presentación de esta web y en la incorporación de nuevos servicios en banca electrónica. Ha hecho también especial hincapié en la importancia de las oficinas físicas de Caixa Ontinyent, que son el punto central de contacto con la gente y que seguirán manteniendo. Con la incorporación de estos cambios digitales pretenden ser más eficientes y aportar un valor añadido a la relación con sus clientes.